Ràdio Ciutat de Badalona. El passat dimecres 8 de març va ser el Dia de la Dona i avui, encara amb ressaca d'aquella celebració reivindicativa, el nostre col·laborador Jordi Balaguer ha vingut disposat a parlar una mica del nostre paper, el de les dones, en la narrativa fantàstica. És així, Jordi? Molt bon dia. Així és. Avui parlarem de la dona fantàstica. Escriptores, heroïnes, malvades, lectores... Com es tracta una miqueta de la dona a la fantasia, no? Si vols, doncs som-hi. Comencem pels personatges. Vinga, per què no? De fet, tendim a pensar que en la narrativa fantàstica tots són princeses i cavallers, però si esteu escoltant aquesta sintonia ja sabeu que això no és així, perquè quan llegim un llibre de fantasia hi ha un ampli ventall també de la figura de la dona. Bueno, aquesta és una princesa guerrera, la Xena. De fet, sí, pots trobar, no? Pots trobar, evidentment, princeses i cavallers. Però no només això. Existeixen personatges femenins cosmètics, però també existeixen personatges masculins cosmètics, no? És feina de l'autor o l'autora convertir-los en bons personatges, donar-li profunditat. La narrativa fantàstica, per sort, està molt més allunyada dels tòpics del que sembla. Jo recordo, de petita, estar enganxada al televisor amb les històries, capítol a capítol, de Xena, la princesa guerrera. Era brutal, estava molt bé. I a més, els homes sempre tenien un paper com molt secundari, Bueno, acostumaven a ser dolentots. Sí, hi havia Mart, no? I molt maldestres, sí, no? Sí, sí. A més, sense gaires atractius, la veritat. Les dones, per tant, podem ser alguna cosa més que la princesa de la torre, no? Exacte, molt més, és clar, a la vida i a la narrativa, no? Passa el mateix, En ve cap, això mateix, la princesa guerrera, no? La Xena, que et partia en dos una espasa. Recordem que per mi, per això, insisteixo, un bon personatge és un personatge verosímil, ¿vale? No un personatge invencible, sigui mascle, o sigui femella, o sigui el que sigui. ¿Vale? S'ha d'evitar una miqueta aquest perfil Mary Sue que dèiem l'altre dia, no? Així, per exemple, la protagonista de Crepúsculo, o inclús la Rey de Star Wars, per mi són personatges fallits, mentre que Hermione o Cersei, per dir-ne dos molt diferents, em semblen personatges magistrals, molt bons. Jo procuro fer també els meus personatges femenins creïbles, no? Molta gent creu que empoderar una dona, un personatge femení, vol dir donar-li una espasa, iau, ja la tens empoderada, i no és això o no és només això, no? Un bon personatge femení, com un de masculí, no necessita portar armadura per ser potent, has de donar-li dimensió, val? Això és el meu punt de vista. Llavors, per mi hi ha un autor de referència que en creació de personatges, que és George R. Martin. Martin fa increïble a Joc de Trons. Té, per exemple, un personatge que és Brienne de Tarth, que és una dona guerrera i és un cavaller, fa 2 metres d'alt, et parteix també en dos en una espasa, porta armadura, però es lletja com un pecat, ¿vale? I no és molt intel·ligent. És una cosa que aprens també amb els jocs de rol. Ningú pot tenir totes les virtuts. Ningú. Llavors, la gràcia està una miqueta aquí, no? En fer-li també defectes als personatges, dotar-los de matisos, no? I de vegades recordem millor els defectes que les virtuts. Cersei, per exemple, per parlar d'un altre personatge de Martin, és guapa, és intel·ligent, és maquiavèlica... Del Senyor dels Anells, eh? Bueno, Cersei és de Joc de Trons. Ah, no, de Joc de Trons, és veritat, ara m'he confós. Ella mou fils, val? I té poder de veritat. És capaç d'executar un munt de rivals amb una crueltat absoluta, val? Però no deixa de tenir la seva part bona, també. Està plena de matisos, és molt, molt interessant. I demostra això, no?, que per ser un personatge femení poderós no necessita necessàriament una espasa, no? Ella és la reina, ella fa executar un munt de rivals... En aquest cas el que té és la intel·ligència, exacte, eh? Exacte, exacte. I el poder, poder de veritat. És la reina amb un taulell d'escacs, per dir-ho d'alguna manera, eh? Quan parlem de fantasia sempre pensem en Gandalf, en Harry Potter, en Conan, en Merlí. És veritat que recurrentment ens venen a l'imaginari personatges masculins, no? Però també hi ha femenins de referència, no? En tenim un bon grapat, eh? En fantasia tenim guerreres com, per exemple, la Laurana, de Cròniques de la Dragonlance, suposo que tothom coneix la Dragonlance, i la Kitiara, de la mateixa saga, o Auri, per exemple, del Nom del Vent, L'Hombre del Viento. Hi ha dolentes, personatges dolents increïbles també, femenins, la Morgana, deixeble i rival de Merlí, enemiga del rei Artur, mare de Mordred, que té telica, la malvada Lady Macbeth, o, per exemple, la també malvada Milady de Winter. Molts malvats resulten interessants com a personatges, perquè tenen això, tenen grisos, tenen matisos, estan treballats, necessiten feina de l'autor o d'autora. No? En tens molt humans, ara, com la Buttercup, per exemple, de la princesa prometida. Tens la Eowyn, qui no coneix la Eowyn? Del Senyor dels Anells, l'única capaç de vèncer el rei brujo. La Lilith, la protagonista de la trilogia d'Octavia Butler, la brillantíssima Xerezade de les Mil i Una Nits, qualsevol personatge femení de Pratchett també et serveix, perquè tots ells tenen matisos, són, per exemple, té les seves bruixes, no?, que són imperfectes i còmiques i divertides, com les dones de veritat.
Martin, que per mi és l'amo i senyor, Arya, Daenerys, Sansa, Cersei, Brienne, de fet hi ha moltes nenes que es diuen així últimament, i per alguna cosa serà, no? És que ha aconseguit fer personatges realment de referència, personatges potents. És veritat, que a Joc de Trons hi ha molta presència femenina. Exacte, exacte, i amb poder. I amb poder. No es dediquen a ser atrezzo. Són personatges que tenen dimensions. I també amb el poder de la maldat, que això també està bé, perquè moltes vegades es bonifica, no? Moltes vegades la figura femenina. Ens equivoquem i intentem fer personatges i dir, ah, fem un personatge femení poderós. No cal que sigui superbo. Tothom té matisos, tothom és capaç de lo bo i de lo dolent. I és el que fa interessant, els personatges. A mi em ve al cap l'Hermione, també. És una personatge bestial de Harry Potter, no? És sensible, és intel·ligent, no és perfecta, ¿vale? però destaca, no? I també està cada dia la Laia, també, que no escrit del segon origen, per dir un personatge nostre, no? I tenim d'eròtics, també, no? Aquesta associació del personatge femení i l'erotisme, no? Com, per exemple, la Red Sonja, que és una fantasia sexual per molts, la Skydoll, la Druna, la Barbarella, que són mites eròtics. Tenim del món del còmic, com la Wonder Woman, la Gamora, la Tormenta, la Viuda Negra, la Mikasa, la Sakura... Del còmic no totes acabaràs, mai, no? Inclús en sèries i cinema i televisió, aquí és, crec, on s'ha fet un avanç més gran, no? Tenim la Leia, evidentment, de les Guerres Galàxies, però inclús la Soca, per dir una més nova. Tenim una bèstia política com la Barra Sala, de The Expanse. Tenim la Starbuck, de Galàctica, la Eleven, de Stranger Things, Furiosa, de Mad Max, Wednesday, de la família Adams, Ripley, de Alien, Sarah Connor, de Terminator, Mononoke Chihiro, de Studio Ghibli, Scully, Expedient X... Totes brutalíssimes, no te les acabaràs mai. En el teu cas, Jordi, tu ets un home, autor, i escrius. Com tractes aquests personatges femenins? Perquè la teva última novel·la, per exemple, la protagonista és una dona, sí, també, no? Sí, sí. Clar, jo, abans de ser autor, soc lector. Vale? Crec que així comencem tots, no? Hauríem de començar tots, no? I jo, com a lector, vaig adentrar-me a la fantasia gràcies al Ciclo de la Puerta de la Muerte, que està escrit per una dona i un home, eh? Són Margaret Weis i Tracy Hartman. I també un altre llibre que tenia de referència era El Gift, el semielfo, que m'encantava, i era d'una escriptora que es diu Susan Bryce. Vale? Quan comences a llegir llibres, el que menys t'importa, realment, és l'autor. Vale? No sabia ni m'importava si eren homes o eren dones. Però sense anar-me a compte, el meu imaginari es va veure influenciat per aquestes autores. Es va veure, diguem, alterat per aquestes autores. Jo, la meva primera referència de fantasia són elles. Llavors, com a escriptor, en el meu cas, vaig començar amb la saga de l'Amante de la Luna, que és una trilogia de fantasia romàntica, no? Romàntica en el sentit romàntic de la paraula, no en el sentit nyonyo, o intento no ser-ho. Llavors jo tinc diversos personatges femenins. Jo en destacaria quatre, que són de Gameda, Perla, Marion i Loret. No? Serien les principals protagonistes de la saga, i cadascuna és forta i vulnerable en la seva manera. I això les fa verosímils, que és el que intento treballar. Perla, per exemple, és molt vergonyosa, du el cabell gairebé rapat. No aixeca la veu, té poca confiança, però és la més intel·ligent de tots els meus personatges, perspicaç, sensible, observadora. Gameda és la líder del Pueblo Rojo, la més poderosa de tots. Ella mana i el que diu va a missa, però és orgullosa, tossuda i massa egoista. Loret és infantil i naïf, però és valenta, lleial, educada, i el seu amor és a prova de bombes i enganys. Marion és una rara avis en el seu poblat, independent, irreverent, atrevida, caràcter fort i molt dominant, es revela davant les normes establertes, però també pateix solitud, desconfiança i un excés d'orgull. Amb tot això vull dir que la fantasia no és un espai lliure de normes narratives. Els seus personatges necessiten ser creïbles. Si no, no funciona. Res s'aguanta. Estem parlant de màgia, però res s'aguanta si el personatge no funciona. A Hanami, com deies, no? El pes de la trama porta eminentment la Ran, val? Que és la meva protagonista. I he procurat fugir de falsos tòpics. Caiem una miqueta en la trampa de fer un personatge femení que si el fem protagonista ha de ser doncs, jove, guapa, està enmig d'un triangle amorós, primera persona, he fugit de tot això. He intentat... Sobretot sempre joves, no? Acostumen exacte, a ser joves. Exacte. I no és el cas de Hanami. No és el cas de Hanami. Per mi fort no significa ser la més guapa o tenir sempre raó o portar un arma o ser invencible, no? Per mi una dona forta és una dona que aguanta els embats de la vida i que no es rendeix. Ran és una dona madura, té els cabells blancs i arrugues, està cansada per moltes coses, és malfia, és tormenta, però és una supervivent. La Ran ha perdut batalles i ha perdut sobretot persones. I la vida és difícil quan perds, per això és tan forta la Ran i per això és tan interessant. De fet, moltes d'aquests personatges, no?, que cites són d'autors homes, has parlat de Tolkien, per exemple, de George R. R. Martin, de Pratchett o de tu mateix. Què passa amb les autores? Que també n'hi ha, abans ens deies també que eren moltes, les teves referents inicials. No? Clar, primer de tot, penso que un bon autor ha de saber crear personatges femenins i masculins potents, siguis home o siguis dona. No és fàcil, no,
no és fàcil, val? Perquè tots tenim, tens el teu enfoc, tens el teu biaix, tens els teus prejudicis, tens la teva manera de pensar, i siguis home o siguis dona, no? Per nosaltres en la fantasia tenim, per sort, tenim la sort de comptar amb autores de prestigi i d'èxit, no? Per exemple, la primera obra de ciència-ficció de la història és d'una dona, Mary Shelley. Parlo, evidentment, de Frankenstein, no? Exacte. L'erupció d'un volcà a Indonèsia provoca tempestes de cendra que assolen la Terra. En aquell context, una joveníssima Mary Shelley, de només 19 anys, i el seu marit, i d'altres il·lustres com Lord Byron i el doctor Polidori, es reuneixen a la vila d'Iodati, a Suïssa. S'hi queden tres nits confinats. Lord Byron els proposa escriure alguna cosa, per no avorrir-se. Anem a fer un joc, no? Polidori escriu, per exemple, El vampir, que va inspirar Dràcula de Bram Stoker. Byron, el poema d'Arnes. I la joveníssima Mary Shelley escriu Frankenstein. Que diuen molts, no? Diuen molts que és un monstre amb ànima, no? Perquè sí, està fet com en pedaços d'altres persones, no? Sí, sí, de fet, sí. L'altre dia en parlàvem també amb la Magda Gual de la llibreria Saltamartí Llibres, sí, en la seva secció de llibres, que ella va dedicar aquesta secció també a parlar d'autores que sovint s'han vist obligades a amagar el seu nom rere un pseudònim d'ona. Com Víctor Català, no? Com Víctor Català, per exemple, i Caterina Albert. Bueno, mira, no la creien. Encara ara hi ha qui la posa en dubte, a la Mary Shelley. Vull dir, és així, és un prejudici, perquè era jove i perquè era dona. Però bueno, per sort tenim autores de fantàstic que són potents i pioneres i que ara costa més posar-les en dubte, no? Poden anar amb la cara descoberta. Tothom sap qui és Ursula K. Le Guin, per exemple, no? Allà ningú la posa en dubte. Està considerada una de les millors autores de gènere fantàstic de la història. Ratzberg publica els seus llibres a Catalunya. Mai més llibres ha publicat també, per exemple, la gran Octavia Butler, i també publicant Aliette de Bodard, o Cameron Harley, entre d'altres. Si parlem d'autores i vendes, fliparíem. Dragonlance, coescrita a quatre mans per Margaret Weis i Tracy Hickman, ha venut més de 30 milions de llibres. Crepúsculo, que em sembla una porqueria, sincerament, però va tenir molt d'èxit, escrit per Mary Shelley, Stephen Meyer, ha venut 40 milions de llibres. Ja. Bueno, Els jocs de la fam, de Suzanne Collins, ha venut 100 milions de llibres. I ens queda la joia de la corona, la per tots conegut, Harry Potter. Ha sumat més de 500 milions de llibres venuts. És el tercer llibre més venut de la història, només per sota de la Bíblia i el llibre vermell de Mao. De J.R. Rowling, Justament ella, després, va intentar desmarcar, ens explicava la Magda, desmarcar-se d'aquesta saga, no?, de Harry Potter, amb una altra novel·la tipus policíaca, i va publicar amb nom masculí. Suposo que ho feia perquè no l'associéssim sempre a Harry Potter, més que no... Sí, però ens preguntàvem per què no, darrere del nom d'una dona, que sí, no fos... Sí, bueno, podem fer un Carmen Mola, no? Quin futur li depara, Jordi, la literatura fantàstica per les dones? Jo auguro un futur brillant, però és que necessitem, a més, que sigui així. Cada vegada són més les editorials que aposten explícitament per les dones, que saben que publicar llibres de dones és també un hit comercial, sense prejudicis, promocions potents, tirades llargues, exposició i diners. All in. Però no oblidem una cosa, Malgrat el prejudici que fa creure que la ciència-ficció o la fantasia són cosa i nois que juguem a rol com jo mateix, o friquis com jo mateix, el nostre perfil director habitual, saps quin és? Les dones. Les dones. Les dones llegeixen més estona, més llibres i més fantàstics. A Espanya, gairebé el 67% de les dones llegeix només per plaer, per un 55% dels homes. La literatura de gènere, com la meva, es fa només per plaer, i es llegeix només per plaer. Elles són el nostre target, vosaltres. Jo a Facebook, per exemple, puc veure els seguidors dels meus llibres, o lectors, vull pensar que se l'han llegit. I sobretot si parlo de la saga d'Amante de la Luna, i que tinc més informació al respecte, la trilogia de fantasia, et puc dir que el 70% d'aquests lectors són dones. El 70%, que em sembla una animalada. El nostre èxit d'autors i d'autores és ara més que mai a les vostres mans. Acabaré doncs amb una frase d'una de les meves escriptores preferides, que és la Fran Lebowitz, que no és de fantàstic, però és fantàstica, i diu així: abans de parlar, pensa, abans de pensar, llegeix. Doncs Jordi Balaguer, autor i lector de fantasia i un amant d'aquest gènere, moltíssimes gràcies una vegada més per haver-nos parlat també d'aquest gènere literari, però també diguéssim que acaba esquitxant, no?, totes les arts, i amb tu veiem també secció a secció. I aquesta vegada, sobretot, per haver-nos parlat de la petjada de les dones també en aquest gènere tan, tan destacada. Moltes gràcies. A tu, merci. Fins la pròxima. Ràdio Ciutat de Badalona.